Potser molts de vosaltres heu preguntat per què al descarregar-vos una aplicació als vostres dispositius mòbils, aquesta vos demana accés a dades del vostre dispositiu, com pot ser la cartera de contactes o bé la galeria de fotografies, quan això no és necessari per a la utilització, millor dit, per a el funcionament de l'aplicació en si. El que s'està produint és una transacció. Nosaltres estem aportant les nostres dades personals i a canvi rebem l'aplicació de forma aparentment gratuïta. Això té el seu lloc en el context del Big Data, que anomenem Big Data a l'emmagatzemament, tractament i transferència de dades i metadades a gran escala mitjançant les tecnologies d'internet. Cadascun dels moviments a la xarxa genera informació que es digitalitza en codi binari i les innovacions tecnològiques actuals, juntament amb el model econòmic i social, han fet proliferar enormes quantitats de bases de dades i metadades. Les metadades són dades sobre les pròpies dades. A més del què i el qui, ens responen altres preguntes com quan, on i com, permetent crear catàlegs de fitxers de dades amb l'objectiu d'explotar-los conjuntament. Un exemple el trobem als telèfons mòbils. Els anteriors telèfons només ens permetien saber què i quina persona quantes cridades feia, però ara els smartphones ens donen una quantitat enorme d'informació que va des de la nostra geolocalització en temps real fins a quantes calories o passes aproximades hem donat en un dia. Aquests bancs de dades contenen un número descomunal de dades de caràcter personal. Aquestes són aquelles que permeten identificar-nos o reconstruir la nostra identitat. Aquestes dades estan construïdes per bé informació relativa a la nostra identitat, que és la informació que anomenem real, la que s'extrau de fitxers o de registres públics o privats i que té característiques com qui som, a què ens dediquem, el nostre estat civil o les nostres propietats, i també s'incorpora una sèrie d'informació que no és real perquè s'infereix de la primera informació, que pot ser d'índole tan diversa com la nostra ideologia, la religió, les preferències culturals o les classes social i econòmica a la que pertanyem. Ambos tipus d'informació s'emmagatzemen en enormes bases de dades i una, juntament amb l'altra, integra el que anomenem el Big Data. El que es tracta és no només d'emmagatzemar dades, sinó de relacionar-les entre si per aconseguir augmentar exponencialment la informació a obtindre. És el que es diu agregació, triangularització o el data mining, que és procediments de software que creuen les nostres dades conformant el perfil d'una persona atenent a distints paràmetres. Aquest fenomen en si no és negatiu, ens permet calcular a quants quilòmetres trobarem un embús o bé encendre la calefacció des de casa, però l'altra cara de la moneda és que estem patint una expropiació de la privacitat sense precedents. La privacitat s'ha revelat com un negoci. Les dades personals s'han convertit en un actiu patrimonial de gran valor econòmic gràcies a dos fenòmens. Per una banda, les noves eines tecnològiques que així ho permeten i per altra banda, la fragmentació legislativa que fins i tot a vegades s'ha produït una desregulació en el sector. La privacitat s'ha convertit en el producte estrella a comercialitzar per les grans corporacions del Big Data. El negoci és més que rendible. Els usuaris cedeixen gratuïtament les seues dades personals a canvi de la instal·lació d'una aplicació o mitjançant la geolocalització de l'smartphone que permetem a empreses que es dediquen a emmagatzemar-les, vendre-les o processar-les. Els usuaris d'aquests serveis ja no som simples consumidors, sinó que a canvi d'una pèrdua considerable de la nostra privacitat ens hem convertit en part del producte, per cert, el guany del qual no percebem. Sense ser conscient del tot, com han apuntat molts autors, hem evolucionat d'un internet de les coses a un internet de les corporacions, on les coses som nosaltres i on les dades personals són el producte a comercialitzar. Qui compra les nostres dades? Els data brokers són les empreses encarregades de fer negoci amb la nostra informació. Recol·lecten dades dels consumidors, la majoria de les vegades en seu consentiment o coneixement, i les venen a un tercer. Amb quina finalitat? Per ara les dades s'estan emprant amb finalitats de màrqueting personalitzat, que si ben bé no és res nou, la tecnologia ha obert noves vies per a la seva explotació. Així, per exemple, trobem una empresa tèxtil que vol vendre el seu producte al mercat i compra d'un data broker un paquet de dades segons el segment de població al que vulgui adreçar-se. Per exemple, xiques joves de 15 a 30 anys que tinguin un nivell socioeconòmic alt, que entenguen sobre la moda o que tinguin interès en la moda i que residisquen a Europa del Sud.
Aquest fenomen es magnifica exponencialment amb les xarxes socials, que s'estan convertint en la pràctica en un software de gestió de dades personals, que per a més profit de les corporacions del Big Data, estan directament proporcionades pels usuaris, que són precisament qui nodreixen de contingut les mateixes, amb comentaris, pujant fotografies, compartint ubicacions geogràfiques o mostrant a través dels m'agrada preferències ideològiques o culturals, s'ofereix a les xarxes socials un conglomerat d'informació que posteriorment es mercantilitza pels propietaris que cedeixen o venen informació a tercers o l'emmagatzemen per al seu tractament posterior. Les xarxes socials, doncs, no tenen un cost econòmic per als seus usuaris, però no es tracta d'entitats altruistes, sinó que són entitats empresarials que cotitzen en borsa i la finalitat de les quals és tan simple com legítima, obtindre beneficis econòmics. Mentre que els ingressos els proporciona la publicitat, el seu actiu empresarial està format per la gran quantitat de dades i metadades que emmagatzemen en els seus sistemes. Resulta paradoxal com les xarxes socials freqüentment es descriuen com un altaveu de llibertat d'expressió i informació, quan al mateix torn, per una banda, mimen la capacitat crítica dels seus usuaris, els quals veuen suggerida informació i productes que prèviament compten en la seva predisposició o beneplàcit, sinó que, a més, comporten conseqüències perjudicials per a la seva intimitat. Doncs els usuaris són tractats com una mercaderia per a l'obtenció de beneficis empresarials. Per tant, no resulta absurd concloure que la llibertat i la privacitat són les grans damnificades de les noves tecnologies. Respecte a la seva regulació, a Espanya, el Tribunal Constitucional ja des de l'any 2000 ha assenyalat la protecció de dades com un dret fonamental i autònom, i al territori europeu, a través del Reglament de Dades i altres instruments, estan reconeguts explícitament una sèrie de drets entorn a la privacitat dels ciutadans, motiu pel qual s'ha produït un èxode massiu de les principals empreses d'internet cap a territori estatunidenc, molt menys garantista en la matèria. Les dades personals són tan sensibles que moltes vegades, malgrat que el seu origen siga lícit i el seu tractament siga neutral, poden convertir-se en desproporcionades i afectar il·legítimament a l'esfera de la privacitat dels individus. Aquest és el cas d'aquells que, a l'introduir nom i cognoms a Google, el buscador ofereix resultats de fa pot ser molt de temps, per exemple, sobre una condemna penal o una multa administrativa, que sent aquests verídics descontextualitzats poden afectar a l'honor i a la intimitat d'una persona, com va passar en el famós cas de Mario Costeja contra Google, on el Tribunal de Justícia de la Unió Europea va reconèixer per primera vegada l'any 2014 el dret a l'oblit digital. I és que els temps d'internet no són lineals, la memòria digital és permanent i el passat i present es confonen. La tecnologia, per tant, no és neutral, és una creació humana i són les persones les que prenen decisions sobre el que és possible o no fer amb aquesta. Mitjançant contractes d'adhesió de serveis falsament gratuïts per a l'usuari, així com clàusules abusives, tenen actual una capacitat de condicionament i de control dels usuaris que moltes vegades suposa una intromissió legítima en la vida privada de les persones i fins i tot pot dur a terme pràctiques discriminatòries. Si bé fins ara les dades personals s'extrauen amb una finalitat publicitària, desconeixem quines finalitats i aplicacions futures tindrà. Què passaria, per exemple, si una empresa com Facebook decidís oferir les dades personals dels seus usuaris, per exemple, a una companyia d'assegurances? O si Gmail comença a vendre els continguts dels seus emails o les dades emmagatzenades al núvol de Google a empreses de recursos humans, a bancs o fins i tot als propis estats. És necessari, doncs, prendre consciència de la situació, repensar el model actual, d'una banda, mitjançant el dret per dotar de seguretat jurídica als usuaris, però també des d'una perspectiva global, inculcant polítiques del que s'ha denominat privacitat des del disseny i per defecte, que ofereixen als usuaris serveis respectuosos amb la privacitat i orientant-los cap a una protecció dels ciutadans front al Big Data. Doncs aquest fenomen ha de trobar límits en algun punt. La innovació tecnològica no pot ser mai una excusa per a deixar menys espai als drets fonamentals.